Molt bona tarda, Pericos. Benvinguts una tarda més aquí a les nostres tardes de tuits, les nostres tardes eh, en les quals seguim parlant de l'espanyol, però sempre ho fem d'una manera diferent, d'una manera temàtica, a vegades d'una manera fins i tot doncs, fora de, de l'actualitat més rabiosa, no? que intentem abordar-la doncs, pel matí. Avui per la tarda ens agrada un altre rotllo. I avui avui doncs, eh, tindrem a una persona, un, un personatge, que, que m'interessa molt, m'interessa molt per molts àmbits. A banda que és un dels nostres, que és un pericú, doncs és un tio que a base de lluitar pel seu projecte ha aconseguit portar-lo endavant i, i avui dia és un projecte d'èxit. Es tracta de la Mèdia Inglesa, molts la coneixereu, i doncs el projecte d'Aili Olear, que doncs, va començar absolutament doncs, des del no res i que doncs, ara per ara és el referent màxim de, del que seria doncs, eh, la, la... Vaja, són els millors ambaixadors de la Premier League aquí a, a Espanya, no? però en qualsevol cas gent reconeguda arreu perquè, perquè ho fa molt bé perquè ho fa molt bé i a més doncs, a mi m'agrada que gent que ho faci molt bé triomfi que sigui doncs, amb el seu propi projecte i si a sobre són de l'espanyol doncs absolutament això ja ja m'encanta i a més és una cosa intergeneracional perquè per exemple un viejo com jo doncs, eh, ho coneix, eh, ho segueix, ho mira però també, per exemple, doncs un nano com l'Àlex Covas uh -huh. també els coneix i els segueix, no? Àlex, com Exacte. estàs? Bona tarda. De fet, estic molt content perquè soc bastant fan de la media Inglesa, tot i que no, no sóc tan fan de la Premier, no, no miro tants partits, però sí que em serveix per una mica seguir la lliga i també ja no és només la media Inglesa, ja no és només informar-te de futbol i fer periodisme, sinó també entreteniment. És un, ah, és un canal que, Aquí que qualsevol vídeo que miris et, es poden parlar de qualsevol tonteria i ja et fa gràcia. Sí, és, eh, això que, que tu has dit jo crec que és una mica la clau del de, que seria la, la seva marca, no? que són gent divertida, que són gent simpàtica, que sobretot els hi agrada molt doncs, eh, explicar històries, explicar històries curioses, que també és la millor manera de conèixer doncs, eh, una lliga com l'anglesa, que evidentment tota la mitologia que hi ha al voltant del futbol anglès doncs, també ho amplifica, Eh, però, però que també tenen coses molt xules. El reportatge que van fer fa poc de Qatar va ser absolutament espectacular i, i bueno, a mi m'agrada molt eh, com, com ho porten i com, i com ho defensen. Molt bé, doncs eh, crec que tenim preparat, no tenim encara? No, encara no. Doncs eh, de seguida el tindrem a Lili Olear ja, hem estat parlant amb ell eh, fa una estona via WhatsApp, i eh, de mentre doncs, mirarem el que diu l'agrada de l'agrada per fer temps i perquè també ens agrada. Eh, per exemple, fixeu-vos-ho que ens explica doncs, eh, uh, Big Mile 05 diu, "Yao Aspas es duda via." Ojo, eh? Ojo. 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 Sergio Gallardo també ens confirma que Aspas no s'ha entrenat que està lesionat. Ostras, és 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 una bona notícia, eh? Home, clar. És ser, una bona notícia. Ser, ser, Ara un... Aspas és un d'aquells jugadors que té set vides i que sí. a més, com es representa el que el, represent, el que representa i ell ho sap si, si ha de donar tot eh, per poder, per poder jugar el partit contra el Celta, perdó, contra l'Espanyol, ho, ho farà, eh? No, no està punt. clar, està clar i més en un partit eh, tan important, no? Si ho pensem des d'aquí ho pensaran des d'allà també i està clar que Iago Aspas és més celtinya que l'escut i que si, si té una mínima opció de jugar, forçarà al màxim. Però em diuen aquí, m'esteu informant vosaltres a mi, això m'encanta, moltes gràcies, amics. Diu que té un procés febril. Eh, doncs eh, bé, aquest eh, procés febril... Bah, segur que d'aquí al, al dissabte ja el té superat. D'altra banda, home, si ha tingut potser aquest procés febril, potser tampoc està al 100%. Bueno, anem a veure, perquè un poco de aspas és mucho. Molt bé, ja tenim, m'estan indicant, m'ho indica el meu company Eduardo, que ja tenim aquí a l'Ilio Leart, i si podem parlar amb ell serà perfecte. Ilio, com estàs? Hola, em sentiu bé o no? Et sentim perfectament eh, i estem contents de veure't no sé si ens has sentit abans, però t'hem he, tirat uns quants piropos i sobretot eh, doncs, el teu projecte, que, que és el mirall de molts i que a mi m'encanta que, que, hagis lluitat per una cosa, per defensar-la eh, i, que, i que ara estigueu tenint l'èxit que teniu. Jo crec que, és, que és, això és fantàstic, no? bueno, eh, la veritat és que no he tingut ocasió de, de sentir-ho perquè m'estava connectant, però us ho agraeixo molt. La veritat és que és, un, és el meu projecte, és el projecte professional de la meva vida. He dedicat molts, molts esforços personals, financers... La veritat és que ha sigut, ha sigut dur, ha sigut un procés dur, no vull enganyar ningú, però la veritat és que molt orgullós d'haver arribat fins aquí, en un context que, com bé sabeu, és molt complicat, i d'haver format una comunitat eh, gran, però sobretot eh, sana, entusiasta del futbol, que comparteix una visió Eh, relativament similar a la nostra, com un, com un passatemps, com una cosa que eh, el futbol ens té que unir més que desunir. I la veritat és que molt content, molt content d'haver arribat fins aquí amb la mena inglesa. I aprofito també la vinantesa per donar-vos les gràcies per la invitació. Sempre és un plaer eh, reconnectar-me d'alguna forma a l'espanyol. Continuo, eh, diguéssim, treballant en el món del, del futbol, però més en el futbol anglès i tinc poques ocasions per parlar de l'espanyol, així que sempre estic encantat d'acceptar invitacions com la vostra per, per parlar del, del club que Eh, va fer que m'interessés pel futbol en primer lloc. Això està molt bé perquè, a veure, a mi eh, m'agrada sobretot que la gent reivindiqui el fet de ser perico, que tu facis, facis, eh, m'encanta. A més, eh, recentment vaig veure que eh, algun, eh, no sé exactament en quin, però bueno, tenies la samarreta a l'Espanyol, o portaves un escut de l'Espanyol també en algun dels teus vídeos, eh, i, i això està xulo, no? Perquè d'alguna manera, doncs, eh, a més, també està m'agrada el paral·lelisme que fas una mica tu mateix entre el West Ham, no? que és el teu equip doncs, Anglaterra, i l'Espanyol, eh? que per cert, tots dos hem perdut un estadi, no? ells volen ground, però el que passa que no sé, no sé com, si també és tan dolorós com per nosaltres Sarrià. Eh, jo crec que és... Jo crec que és igual de dolorós. A sí? que és igual de dolorós i hi ha moltíssims paral·lelismes. Hi ha moltíssims paral·lelismes entre la història del West Ham i la història de l'Espanyol, que de fet va ser el que inicialment em va cridar més atenció quan vaig començar a descobrir el West Ham a finals dels anys 80, a principis dels, dels 90, i en tema d'estadis també hi ha una, eh, hi ha una similitud eh, increïble. Ara diguéssim que el West Ham està al del moment... Montjuïc, estadi... Montjuïc, no? Clar, estem a Montjuïc. Sí, estem a Montjuïc, claro. Montjuïc clar. Sí, sí, sí. Eh, pel West Ham, eh, Bowling Ground era Sarrià, exactament el mateix. O sigui, realment un estadi eh, molt vinculat al barri, un estadi eh, diguéssim, eh, un estadi amb molt sabor, amb molta història, molt vinculat al, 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 al devenir del, del club i que, en el cas de l'Espanyol, es va vendre per temes financers. Eh, en el cas del West Ham, no perquè hi hagués un apuro financer terrible, però sí amb la idea dels propietaris de guanyar més diners, finalment i de moure's a una zona amb un estadi més gran per generar més ingressos, per competir més i al final per guanyar més diners ells també. Eh, I s'han mudat precisament a un olímpic. L estadi olímpic. L'estadi on juga el West Ham és l'estadi olímpic dels de Jocs Olímpics. Sí, sí. de Londres 2012, que es va com reacondicionar, ens van vendre la idea que, ei, no, no, que inicialment crec, que el, eh, crec recordar que en el cas de l'Estadi Olímpic també ens ho van fer, eh? ens van sí, dir, no, no, van dir, però... Bueno, hi hauria, ei, exacte, us ho farem en, bé, tal, no clar, va ser el cas. Exacte, ens, ens a, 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 acostarem i tal, no sé que al final la, la pista va estar sempre, sí. i la distància va estar sempre. I en el cas del West Ham és el mateix, és un estadi on el futbol es veu molt lluny, costa molt apretar, jo recordo unes declaracions, me'n recordo unes declaracions, tu te'n recordaràs, de Paco Flores a l'època, eh, que ens vam mudar, que va dir, home, aquí perdrem punts, sí, sí. Aquí a l'any, crec que ell inclús ho va arribar a quantificar, eh? no recordo el candidat que va dir, però va dir, aquí perdem quatre o cinc punts a l'any, perdem segur per la distància, el que apretava Sarrià, el que no apretava l'estat olímpic, sí. i jo crec que és veritat, és veritat que la distància genera una, una certa desconnexió entre l'afició i l'equip, i, no? eh, I tot i, que, tot i que val a dir que l'Espanyol a Montjuïc no ens va anar malament, no fa anar no, no. malament. Segurament eh, és el eh, millor període històric. Segurament va ser Clar, el millor període històric, molt més que s'arriria. uns anys bons. I i però és que el futbol no es vivia igual que es viu quan estàs en un estadi que estàs més a prop, no? De tota manera, quan tu vas voler fer el teu projecte professional, tinc un dubte, eh, per què vas triar Anglaterra com a una mica o el futbol anglès, millor dit, per evidentment els seguies? però per què, per què no vas pensar, per exemple, a fer un projecte de futbol espanyol? No sé, explica'm una mica. Pensaves que hi havia un forat per, per, per cobrir? Per diverses coses. Mira, eh, per començar, perquè em donava la impressió, des d'un punt de vista empresarial, merament empresarial, em donava la impressió que ja existien molts projectes sobre el futbol espanyol. En canvi, eh, la meva impressió és que existia una certa oportunitat de mercat en el nitx, en el, en el, en el de mercat sí. aquest del futbol anglès. Existien diversos projectes petits sobre futbol anglès, futbol britànic, però no existia cap clarament líder. Llavors vaig dir, mira, tinc un bon coneixement, eh, un coneixement a l'alçada dels que més saben, diguéssim, de futbol anglès, puc aportar un coneixement eh, i crec que aquí ens podem fer forts, no? en aquest segment de mercat Crec que ens podem fer forts, mentre que en el futbol espanyol ja hi havia moltes opcions, fins i tot quan vaig començar el 2010 amb la medi inglesa ja existien moltes opcions de de futbol espanyol i em semblava més difícil diferenciar-nos, la veritat, sí. em semblava més difícil diferenciar-nos. Um, vaig pensar també en, en l'espanyol, uh -huh. um, però em va semblar que era més difícil, era més difícil i que podia marcar més diferències amb el tema amb el tema futbol anglès. Uh -huh. um, i després era un era un futbol amb el qual tenia una afinitat personal molt forta, perquè jo em començo a aficionar pel futbol anglès a finals dels 80, a principis dels 90, perquè a mi els meus pares a l'època m'enviaven als estius a estudiar a Anglaterra, et quedaves a casa de la família d'algú i tal, i no sé què, i, i vaig desenvolupar un interès pel futbol anglès. I a més em semblava que el futbol anglès tenia un sabor especial, no? Eh, que ara s'està homogenitzant el futbol. Sí. L'experiència als estadis està homogenitzant, i avui en dia pràcticament és difícil trobar una experiència única en un camp de futbol. Però eh, llavors em semblava que encara es podia trobar una cosa única, una forma única dels fans de viure el, el futbol que m'atreia especialment a explicar a, a l'audiència. Molt bé. Àlex, eh, no siguis convidat de pedra, no, no, parla no, portat ment. un xaval jove, que també et consumeixen molt, evidentment, sí, sí, sí. els xavals joves, però aquí hi ha una diferència de nacional, però ell també tindrà algun tipus de preguntes sobre la societat. Sí, no, bueno, abans de la pregunta et volia felicitar, Ilé, perquè crec que he un treball increïble a la media inglesa, i jo, per exemple, que no segueixo el futbol anglès, ni tinc cap equip de, de Premier, doncs, que sigui el meu preferit, doncs, ostres, estic allà ja enganxat a la pantalla, no?, rient-me amb els vostres comentaris i, i seguint els vídeos i primer et volia felicitar per això perquè crec que és molt complicat. Després et volia, et volia preguntar fins a quin punt ara estàs seguint a l'Espanyol. La veritat és que segueixo menys del que, del que voldria des de fa anys ja. Um, per començar, perquè, um, clar, jo, jo, he viscut molts anys fora. Llavors vaig viure, vaig viure a París uns anys, vaig viure després cinc anys a, a Mèxic, després vaig tornar a Barcelona, em vaig reenganxar amb l'espanyol, però ara fa, ara fa 8 anys que visc a Madrid ja. I, I, amb el tema media inglesa i el tema viure a Madrid, la veritat és que se'm fa, se'm fa difícil eh, seguir l'espanyol. Algunes vegades, quan venen a jugar a Madrid, vaig, eh, vaig anar a la temporada eh, passada contra l'Atlètic de Madrid, si sí, diria que va ser la passada, eh, temporada passada contra l'Atlètic de Madrid, eh, els he vist també alguna vegada contra el Rayo, eh, però se'm complica més, se'm complica més. Els caps de setmana estic veient partits de, de Premier, si em coincideixen els horaris intento veure el partit del, de l'Espanyol, però en general se'm, se'm, complica, em sap greu, em sap greu, Però, clar, arriba un punt que has de prendre, has de prendre decisions, perquè, clar, jo, jo soc més de la generació del francès i, i clar, eh, diguéssim que nosaltres, entre coses familiars i, i, i la prèmia i no sé què, eh, costa més, però, però la veritat és que ho veig menys del que, del que m'agradaria. I gràcies per, lògicament, els, els compliments. I es, es viu millor? Es pateix menys? Potser no seguint tant l'espanyol? <laughs> Segur. Doncs pues mira, pues mira, és bona pregunta. Mira, sabeu quan no em perdia mai un partit de l'espanyol? Quan vivia a Mèxic. Eh, quan vivia a Mèxic, però fins i tot m'aixecava unes hores increïbles, perquè, eh, clar, allà són, normalment durant l'any són set hores menys, llavors quan l'espanyol jugava aviat, eh, jo em tenia que aixecar 5 del matí, 6 del matí i no em perdia mai un partit de l'Espanyol, perquè a l'època, ara no sé si, si es dona, però a l'època Sky donava tots els partits de la Lliga Espanyola, tots. Mm. Llavors jo pagava Sky i tenia tots els partits de la Lliga Espanyola i no em perdia mai cap, ni un de l'Espanyol. I recordo unes matinades, eh, allò sortir de copes fins a les 2, a les 3 i, i dir, mira, l'Espanyol juga a les 5, què faig? O sigui, me'n vaig a dormir, m'aguanto dues hores i em ja, foto unes copes més i aguanto i alguna vegada ho havia fet. O sigui, alguna vegada m'havia quedat tota la nit per culpa de l'espanyol. I, I vaig viure, clar, grans temporades, perquè eh, va ser la de la, la de la UEFA de Glasgow. Que mm. aquesta Correcte. és una història bona, perquè veieu el nivell de, de, de bogeria amb l'espanyol. Jo vivia a Mèxic i eh, vaig volar... No, no vivia ni tan sols a la ciutat de Mèxic. O sigui, és a dir, vaig tenir que volar a la ciutat de Mèxic, vol interior a Mèxic, Agafar un vol a Londres, allà em vaig trobar amb els tres amics, tres amics meus de tota la vida que anàvem junts uh, des de Sarrià, i allà vam llogar un cotxe per anar fins a Glasgow a veure la final. Sí, sí, històries sí, vaig volar des de Mèxic imagina. per anar a Glasgow a veure la final, perquè veieu el nivell de bogeria eh, i de compromís. Jo crec que es pateix el mateix, eh? Jo crec que es pateix el mateix a distància que no a distància. Escolta'm, i, i estaves explicant aquesta etapa mèxic, vas eh, ser, si no m'equivoco, vas ser president d'un equip o vas portar o gerent d'un equip, exactament. Ara, tot i que, jo voldria que expliquessis, també, sobretot, la, la teva etapa com a representant o com a treballant en aquesta situació, perquè eh, llegint una vegada una entrevista sobre tu oh, vaig veure que explicaves una història que jo vaig quedar-me autènticament fascinat. Avui ja t'he dit que te la preguntaria i és que eh, doncs la possibilitat de que Didier Drogba, un jove Didier Drogba, que no sé si estava en Le Mans o un equip d'aquests, pogués arribar a l'Espanyol. Vaja, que li ho vas oferir a l'Espanyol i a mitja lliga espanyola i tothom va dir, bueno, este tío nada, este no, uno más, no? Lo que són les coses. Sí, tal qual. Eh, jo estava treballant a París, això devia ser l'any 2000... 2002, jo crec. Això devia ser l'any 2002, jo estava vivint a París, estava treballant com a agent de, de futbolistes i un dels clubs amb els que tenien molt bona relació era el Gang Gong, que, era un, que és un club eh, petit i que tenia un nano jove que tenia moltes esperances a l'època, que es deia Didier Drogba, eh, però que no li havia anat bé. No li havia anat bé, llavors li estaven buscant una sortida. Llavors els van dir, escolta, mira, tenim aquests futbolistes, si els voleu oferir i tal, i jo m'ocupava, com jo parlava eh, espanyol, jo m'ocupava una mica d'oferir els jugadors que teníem als equips espanyols, no? Mm. Eh, en aquella època no Enviaven fax encara, Enviaven fax, enviaven VHS, o sigui... Clar, era una altra època de la representació de futbolistes. Era una, una altra època predigital, eh? Pre -digital, pre -digital, sí, sí. Era, era, era durillo, eh? Recordo fer talls amb l'UVHS, veure vídeos d'UVHS, que jo, clar, no tenies forma de passar un davant, era un cunyàs espantós. Eh, total, que la d'hores que haurem passat rebobinant cintes. Bueno, el cas és que teníem dia de robar i, clar, fèiem currículums del futbolista. Doncs, escolta, data naixement, no sé què, nacionalitat, eh, partits, gols, no sé quants, no sé què... I, i recordo dir de Drogba, em dir, bueno, mira, tenim aquests futbolistes, bueno, doncs pues els oferiré, no? I recordo que a l'època, si no m'equivoco l'espanyol, estava Sergio Morgado, de director esportiu. Correcte, correcte. Eh, I recordo haver he parlat amb ell diverses vegades, sempre molt amable, eh, sempre és dels, dels directors esportius que em va tractar millor. Recordo, eh, mira, per exemple, a, a, al, va morir fa poc el Llanezo, del Villarreal. Sí. Eh, sempre supersec, clar, ja, segur meravellosa persona i tal, i un excel·lent professional, eh? però a mi sempre el Super 5, a canvi el Morgado, sempre molt, molt agradable i tal, no sé què, eh, i, i sempre, bueno, m'escoltava, bueno, aquest futbolista, vale, bueno, doncs pues no el mirem i tal, no sé què. I recordo haver proposat i dir va, a l'Espanyol hi ha 18 clubs més, me l'ha dit, de fet a 17 perquè menys el Barça de Madrid li vaig oferir absolutament a tothom. És a dir, que no és una cosa, no és una pífia única a l'espanyol. A veure qui em pica, no? Clar, clar. O sigui, no, és, el titular no és l'Espanyol no va voler fitxar a Drogba, bueno, l'Espanyol, i 17 clubs més a la Lliga Espanyola. I, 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 i clar, eh, no, no el vol ningú, ni l'Espanyol, ni cap club a Espanya, ni a França, ni en lloc. No el vol ningú, continua el gangó, llavors ja la reventa, aquella temporada de la reventa, el fitxa l'Olimpíc, l'Olimpíc de Marsella, a l Olymp, l llavors ja se'n va al Chelsea i la resta pues, jo crec que la gent ja s'ho coneix. Clar. Però, però sí, sí, eh, vaig tenir a, a Drogba i el vaig oferir a l'Espanyol i, a molts, i a molts altres clubs. Eh, val a dir que no va ser l'únic futbolista que quasi eh, col·loco l'Espanyol, perquè no sé si recordareu vosaltres un mm. que -hmm. es deia Cyril de Moró. Sí, home, Cirildo Moró, Cyril que Cirildo va, jugar, va estar a l'Espanyol el 2002-2003, efectivament, sí, sí. També era de Aquí Costa està. de Marfil, també era com, com Drogba, no? Sí, sí. sí, llavors, Cyril Moró, aquesta és una història relativament similar. Cyril Moró, si no recordo malament, estava amb Ibrahim va al Milan, uh -huh. estava al Milan, al Milan no el volia, vam parlar amb el Milan, perquè, clar, allà a l'agència hi havia un italià, un francès i jo. Llavors, clar, cadascú parlava amb els clubs que li tocava. Sí. Llavors, clar, el que parlava amb Itàlia eh, de tant en quant trucaves a algun club que et deia, no, a mi aquest no m'interessa, però en canvi tinc aquests que si me'ls col·loques em fas claro, un favor. Claro, claro, Llavors claro. ens anàvem intercanviant informació. Llavors recordo aquest noi italià que truca al Milan i diu, no, al Milan no li interessa a ningú, però m'han dit que els hi sobren aquests. Sí. Cyril Domoro, Ibrahim tal no sé què. I dic, mira, pues Cyril Domoro m'ha dit al Morgado, un mig centre, i tal no sé què. I ja se'ns havia adelantat una altra gent. Ostres. Llavors no el vaig col·locar jo a l'Espanyol, eh, el va col·locar una altra gent, però vaig estar eh, a ai, prop prop, Cyril Domoró, que no ho va fer malament a l'Espanyol. No, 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 però, no, no, no. Va fer però, un gol, va eh, fer un gol Domoró contra el Sevilla mm, el primer sona. dia, el primer dia que va debutar Luis Fernández, Luis Fernández quan arriba l'Espanyol substituint Clemente juga contra el Sevilla i a l'últim minut Domoró va ficar un gol de cap i va ficar algun gol més eh, aquella temporada, l'Espanyol es va salvar aquella temporada i, i va, va fer aquell gol, recordo perfectament, Domoró, sí, sí. Tenia sí, un mig al camp, bastia, que... bastia Domoró, o sigui, aquell era lenyadores eh, brutal, però vaja, sí, sí, Domoró bastia. I t'explico una altra de Domoró, que clar, jo ho sé perquè tenia relació, independentment de que no el porter de l'Espanyol tenia, el coneixia una mica, eh, era una persona que es podia menjar unes 14 hamburgueses al dia, més o menys, del McDonald's. Vale? Eh, no sé com estarà ara, espero que no continuï amb aquesta alimentació, perquè ara que no he jugat futbol, potser l'home ha, ha crescut. Però era una persona que no s'alimentava molt bé, eh? això sí que us ho, us ho puc dir de bona de bona font. Va ser la temporada aquella que ens salvem amb el Luis Fernández, a mirar que sap, no sé si sí. guanyem el Múrcia 2-0. Sí, sí, 2 0 tipus... 2-0, 0 sí, sí, el Múrcia que, sí, que jugava el Luis García. Luis fent el... el exacte, fent el, torero, el, el, el torero. El, torero, eh? el torero. Escolta, ah, i, torero, eh? I, i alguna, i alguna anècdota més o algun jugador... No sé, alguna història d'aquesta època que es pugui explicar, òbviament, però que d'alguna manera de... O de què haver puc haver sido i no fou, o de jugadors que van passar per les teves mans, o, o, o fins i tot relació amb, amb, el jugador, amb els, eh, amb els directors esportius de l'Espanyol, amb el propi Morgado. Recordo, eh, recordo sobretot històries tristes. Aquesta és la realitat eh, perquè clar, sempre que pensem en agents i d'això, sempre pensem en grans comissions, grans futbolistes, jo recordo històries i drames, autèntics drames personals, de futbolistes, per exemple, eh, que nosaltres estàvem a París, llavors teníem molta relació, per exemple, amb el PSG, que no era sí. el que és avui, lògicament, no? Clar. Eh, però el PSG, llavors, de sobte tenies, me'n recordo, inclús un noi, i, me'n recordo el nom, eh? eh, un nano que havia sigut internacional francès, sub-21, és a dir, bastant elevat, sub-21, havia passat pel PSG, eh, i va tenir que acabar deixant el futbol perquè no eh, no li vam trobar nosaltres res. I a més el nano pobre venia cada setmana. Hosti. Escolta, he trobat alguna cosa i tal, que nosaltres va arribar a un punt que li vam dir, "Escolta, si algú t'ofereix nosaltres lògicament renunciem clar, a comissió i clar. a tot. Si tu trobes un club, si d'això, aquesta és la prioritat. Eh, i no va trobar res. I no va trobar res i i un nano que hostis, eh, internacional sub-21 francès. PGE, dius, home, ja ho té molt enfilat per guanyar-se la vida, i bé. Sí, sí. Eh, I no, no, se li va torce la carrera, eh, una lesió, no sé què, ja no jugo, aquí faig cedit, no, no d'això, i autèntics drames. I gent, en canvi, a l'altre extrem, 30 anys, molt bona persona, família, fills, no sé què, i no trobar res, i l'angoixa de, hosti, que jo només sé ser futbolista, necessito trobar un club eh, i recordo eh, autèntics eh, drames. Eh? En el món del futbol hi ha, hi ha autèntics drames. Els que es guanyen molt bé la vida, com bé sabeu, són sobre el percentatge total. Són pocs. Són, són, són pocs. És evident, és evident que són pocs. Escolta'm una cosa, eh, parlàvem també ara de l'Espanyol, de l'actualitat de l'Espanyol, que, que no coneixes eh, o no segueixes, millor dit, el fil parlant, estic segur que de les coses més importants. Sí, hi ha un jugador que l'Espanyol ha signat fa poc, que és Montes, César sí. Montes, eh, que jo sé que tenen ganes de col·locar-lo a la Premier, no segurament ara, bueno, si poden fer-ho ara i l'Espanyol tal com està potser ho hauria de fer, però sí que és una mica el destí final del jugador. Eh? Eh, tu, tu veus que aquest tio tingui, ara per ara, eh? ara, per ara. acaba d'arribar a Europa i evidentment porta, no sé, vuit partits en l'Espanyol o deu, Eh, no portar tants. Eh, el veus amb, com mimbres de, de ser un tio exportable a la Premi o no? Home, jo, jo César Montes fa molt temps que el veig, perquè jo eh, clar, vaig treballar 5 anys a Mèxic, conservo molts contactes, Correcte. i de tant en quant sí que eh, la selecció mexicana la segueixo molt, i de tant en quant sí que segueixo, bueno, futbol mexicà el segueixo, i no veig molts partits, però sí, sí que vaig seguint. I, i César Montes ja fa temps que, eh, quan estava a Rallados, perquè a més Rallados sí. ha, fet, ha fet, eh, ha fet bons, bons eh, que ha estat a bon nivell els últims anys sí. i és un equip que he vist bastant. Eh, ell, si no m'equivoco, quan arriba a Rallados, perquè ell és d'Hermosillo, eh, eh, i ell, quan arriba a Rallados, ell no fa una prova a Patxuca, si no recordo malament, se'n va a Rallados, a Rayados estava el Turco Mohamed, encara, i, i, i ja el vaig començar seguida bastant aviat. Eh, a mi em sembla un superjugador. Em sembla un bon jugador, molt bon jugador. Eh, I jo crec, crec que és fàcilment exportable. A la Premier League, i em seria greu, eh, perquè a mi els eh, mexicans al, al, a l'espanyol sempre m'han fet il·lusió. Des de les èpoques de Paco Palencia, eh, Germán Villa, German Villa. Eh, per suposat Héctor Moreno, no? eh, Bueno, sí. m'ha agradat, no? Tinc connexió amb Mèxic i tinc, lògicament, una afinitat amb l'espanyol. I sempre m'ha agradat i, a vegades, em va fer il·lusió, no? Um, jo crec que és un jugador fàcilment exportable. A la Premier League? Um, jo crec que sí. El que passa és que la Premier League té encara, encara, alguna particularitat que se li pot complicar a alguns futbolistes segons la posició. Uh, la Premier League és una lliga on hi ha transicions molt ràpides molt ràpid. Correcte. Jo diria que aquesta és la principal diferència amb el, amb el futbol espanyol. Ja no es juga en llarg, ja no es juga en llarg, eh, o sigui, el del i el joc sí. directe i tal, això ja no existeix. A, a, la primera divisió anglesa no existeix de fa molts anys. Eh, però sí que és veritat que són de, de, de transicions molt ràpides. Llavors has de ser eh, realment molt ràpid en la transició. I trobo que en el lloc de, de central, en el lloc de mig centre, per exemple, a Rodri, sí. al el centre del, del Manchester City, el primer any li va costar, Moltíssim. li va costar, perquè estava acostumat a, ei, ja eh, vaig, vaig transitant amb la pilota, perdem, bueno, tinc uns segons, és més lent i tal, no sé què, i clar, és fulgurant, a la Premier League és fulgurant, si no, si no, si no estàs atent als primers segons després de, de pèrdua, sigui en transició ofensiva, sigui en transició defensiva, eh, et cacen, et cacen. Eh, llavors jo, jo crec que a, a César Montes li podria costar una mica a l'inici, però jo trobo que és un futbolista eh, fàcilment exportable. El tema és que, clar, evidentment, eh, si vols una bona exportació, si vols una bona venda, has d'anar a la Premier League. Eh, llavors, hi hauria de buscar un equip on podés encaixar un perfil d'aquest estil. Els futbolistes mexicans eh, tenen una exportació a vegades complicada. Complicada. És que estava pensant, que molts, molts mexicans a la Premier tampoc recordo. No, no? No. Eh, Potser Prem... el Wolves no? hi havia o, o hi ha el Jiménez. exacte, és l'únic sí, que recordava sí. eh? Jo diria, parlo de memòria, però diria que la Premier League deu haver hagut uns, uns 10 futbolistes mexicans en tota la història, estem parlant des del 92 eh, i a pocs els hi ha anat bé diria Raúl Jiménez és dels que li ha anat eh, millor Chicharito, els més sí. coneguts dels últims Um, però, per exemple, hi ha hagut pocs futbolistes mig centres, eh, centrals. Ha sigut Clar. moltes vegades futbolistes de futbolistes d'atac. Sí, sí. um, hi hauria de buscar-li un, un club eh, que li encaixés bé, que encaixés bé per, eh, sobretot, estil de joc, sobretot model de joc, però sí. jo trobo que és un futbolista de tel nivell, el nivell per jugar a la Premier League. Després has d'encaixar el model de joc, has de trobar l'equip, a l'Espanyol li ha d'interessar un club que ofereix una quantitat suficient, però jo crec que és un futbolista eh, interessant per la Premier League, segur, i que segur que molts clubs estan, estan eh, seguint, començant, per exemple, per, pel Leeds, on està eh, Víctor Horta, que és un super coneixedor de la Lliga Espanyola, és que el té super localitzat al, al Leeds United. Sí, eh, volies comentar alguna cosa? Sí, ara que parlem de, de l'actualitat, de jugadors de l'Espanyol, et volia parlar parla de, de Vini, perquè clar, tu coneixeràs segur millor que nosaltres el City, el City Football Group, la seva política de sessions, i et volia preguntar a tu si creus que poden pensar en cedir-lo un altre cop, o si creus que eh, més aviat ells pensen, escolta, fem una sessió i ja si surt bé el venem... De fet, es va parlar fins i tot de, de que estava venut o col·locat amb un altre equip anglès, que ara no recordo exactament quin és. Clar, per, per això, per si tu saps com funciona més bé el, el City Football Group, si creus que el, el poden vendre ja aquest any, si creus que esperaran a que es revaloritzi més o, o com, com funciona? Bé, bueno, eh, a mi el que em fa més, més eh, por, lògicament, si sí, hi ha una oferta interessant el vendran, això segur, eh, sempre ho han, ho han fet així, eh, a mi el que em fa més por és que el cedeixin a algun altre club del grup. A mi em fa més por, aquest escenari. Jo crec que el, la por per l'Espanyol és més aviat aquesta, que se'n vagi algun altre eh, equip del, del grup. Clar, el Manchester City, si vol treure realment calés, ha de ser un club de la, de la Premier League, que pot ser, sí. eh? pot ser el Manchester City. És, un, és un, un grup que està ara aprenent a vendre, aprenent a vendre, Eh, perquè fins ara era una política, diguéssim, expansiva de compres, i ara estan més aviat en equilibrem els números, comencem a vendre, perquè al final l'estructura de multipropietat que tenen, que tenen ells i que ara tothom vol copiar i que sembla que UEFA permetrà, permetrà que tothom copi, eh, una de les avantatges que té és la capacitat per fitxar molts jugadors, perquè tens molts clubs amb els que fitxar, fitxar molts jugadors, moure'ls entre els teus clubs eh, i finalment obtindre un, un benefici. Aquest estiu al Manchester City eh, ha guanyat molts diners, ha guanyat molts diners en, en, en fitxatges perquè ha venut molts jugadors eh, joves per una quantitat molt elevada, alguns no tan joves, que és Raheem Sterling, Gabriel Jesús, Alexander Finchenko. Eh, i lògicament estan en aquest negoci, no? estan en el negoci de eh, vendre futbolistes. De totes formes, no sé si tindrà molt marcat aquest, aquest estiu, segur que algun club estarà interessat, però jo crec que em fa més por que l'enviïn a algun altre equip del seu grup. O sigui, tu penses que sí que és probable que tingui una altra sessió que encara no el veuen potser com per treure un bon traspàs i que, i que pot estar un any més a fora? Jo crec que sí, jo crec que sí. No sé quina idea tindran ells, però jo crec que, clar, lògicament, com més temps estigui eh, cedit, jo crec que més Clar. eh, diners aconseguirem treure d'una venda. Obvi. És a dir que jo crec que almenys un any més és possible que estigui cedit, jo crec. Es parlava, que després... es parlava, m'ho estan dient des d'aquí, m'ho apunten des del chat els companys des del Wolves, el Wolves era un dels... Bueno, al Wolves jo crec que li col·loquen una mica tot, perquè també és un equip un poco heterogèneo, no? Eh, un dels d'Anglaterra que va una mica calaix de sastre a vegades, no? No sé. Escolta'm sí. una cosa. Et volia preguntar per dos jugadors, eh, també han passat espanyolista, un d'ells, Marc Roca, que està, que està al Leeds, i un altre que està al Leeds també, tot i que no sé si ha participat molt en el primer equip, crec que ha estat convocat alguna vegada, però no sé si ha tingut minuts, que és Mateo Josef, una perla que aquí doncs, va voler marxar, l'Espanyol al final el va vendre al Lille perquè el jugador està declarant rebeldia, no va voler renovar, i com li estan anant amb aquests dos? Pues, en el cas de Marroca, jo diria que li estan anant molt bé, jo diria que li estan anant molt bé, eh, ja, sabeu, ja sabeu que va marxar la, a la Bundesliga, ja segur que va aprendre i ja es va desenvolupar com a futbolista, però no va tenir Eh, moltes oportunitats, però el, el Leeds, eh, Víctor Horta, el director esportiu eh, que havia treballat amb Monchi al, al Sevilla, eh, ho tenia clar, tenia clar que era un fitxatge que anava molt bé al, al Leeds i la, verdad, la veritat és que ha estat jugant eh, tot, està jugant, jugant eh, normalment 4-2-3-1, eh, ha jugat sempre al eh, lloc de mig centre, el doble, el doble eh, pivot amb Tyler Adams, el jugador eh, estadounidense, Um, ara va tenir la mala sort que va caure lesionat i just al mercat d'hivern va venir un altre eh, estadounidenc de la Juve, Weston McKenney. llavors eh, eh, Adams i McKennie eren la parella de eh, migcentres titulars, llavors jo estava patint una mica per Marroca per tornar a l'equip i tal, però després va canviar d'entrenador uh -huh. i en lloc de tenir a un estadounidenc com eh, Jesse Marsh, va venir Javi Gracia amb la qual cosa l'últim partit ja va tornar al Adams, eh Roca i MacKeney va tornar a ser a ser suplent. Amb la qual cosa, eh, jo crec que li estan bé, En general, li estan bé, està fent està fent bona temporada, està mirant, ha jugat 20 partits com a titular, és a dir que fins a les fins a la lesió, eh, molt bé i en l'altre cas del Mateu Josep, eh, bueno, ha debutat ja. Ha debutat ja, que trobo que tenint en compte que és eh, encara molt jove, molt jove, 19 anys, que és la Premier League, que acaba d'arribar, bueno, ha jugat eh, 24 minuts. 24 minuts en tres aparicions com a, com a, com a suplent. Recordo, sobretot, una eh, que em va cridar l'atenció. Recordo que ho va fer... Bueno, que va, diguéssim que et va destacar una mica, no?, en els minuts que, que va jugar. Està tot just entrant a l'equip, tot just entrant a l'equip. Jo, jo, en general, el cas concret no sé com li anirà. Però, en general, aquests futbolistes que tan joves tenen aquesta pressa d'ai vull guanyar molts diners, vull eh, estar a la Premier League, vull no sé què, vull no sé què», moltes vegades ja. no surt bé. Però, ojalà li vagi bé, eh? No, no, tens raó, tens raó. El que passa que, que bé, és complicat, tot va ser massa de pressa. També et podran contraargumentar que, clar, la Premier League, que és el destí de tots els jugadors ara mateix preferit, segurament si passa el tren l'has d'agafar, no sé, però tens raó de que, de que d'alguna manera eh, doncs, eh, doncs jo crec que, que potser s'ha apressat massa. Escolta'm una cosa, volia preguntar-te perquè, clar, ara mateix eh, no només està de moda la Premier League, seguir la Premier League ho fa molta més gent que abans ho feia, és a dir, eh, jo crec que s'ha convertit en un objecte de consum per l'afeccionat de futbol espanyol que bueno, abans era una cosa una mica més eh, minoritària i ara jo crec que cada vegada va més. No sé si penses que és perquè la Lliga Espanyola està baixant de nivell, això és una obvietat, i la gent busca doncs, eh, no sé, veure el futbol de la Premier o bé és perquè tot el que embolcalla ja la Premier té un cert miticisme i que ho estan fent bé en aquest aspecte, lo suficientment com per expandir-ho a, a lligues que perdó, a, a països com Espanya que abans tampoc hi havia una un seguiment tan tan gran, no, de la competició. Què penses? És una bona pregunta. Eh, jo crec que hi ha una mica una mica de tot. Jo crec que hi ha una mica de tot. Jo, eh, crec que quan la Premier League es funda l'any 92 ells, més o menys, tenen clar quin és el seu objectiu. No? És convertir-se eh, en la lliga de futbol del món, una mica, no? Una mena de NBA del, del futbol. I una sí. mica tot va orientat en aquest sentit, no? Llavors trobo que han creat una lliga molt ben organitzada, molt ben organitzada. Una lliga que ha creat un producte televisiu molt bo, molt bo, molt bo, molt bo és així. Eh, jo hi ha una cosa que sempre explico perquè eh, eh, explicar una mica aquest tema a la Premier League. Molt sovint, quan jo vivia a Barcelona o ara que visc a Madrid, doncs pues, ve gent de fora, no? Eh, a, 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 argentins, i venen un eh, francès, un no sé què, no sé què. I normalment diuen, jo, no, jo vinc a veure un partit del Barça o jo vinc a veure un partit del Real Madrid. En canvi, hi ha molts turistes que arriben a Londres i diuen, jo vull veure un partit de la Premier League. Sí. Perquè han creat un producte eh, estandarditzat interessant. Tu, quan vas a un camp de la Premier League, per començar, saps que tindràs problemes d'entrades perquè està sempre ple. Sold out. Sempre ple. És un producte televisiu molt bo, perquè tu veus un estadi sempre ple. Correcte. Sempre ple. Um, saps que veuràs sempre una experiència molt similar amb la mateixa música, eh, la mateixa tipografia dels noms i dels números, que Correcte. sembla una tonteria, però estàs veient un partit de la Premier League. Correcte, està estandarditzat. Que, per cert, l'han canviat la tipografia. Clar. Però jo això trobo que és interessant, perquè quan vas a un partit de la, de la Lliga Espanyola l'experiència és molt diferent. Sí. L'experiència és molt diferent. Escolta, eh, no sé, a Almeria, a, a Elche, a, al Camp de l'Espanyol, al Camp del, de l'Atlètic de Madrid, al Camp del Celta pues varia molt. Sí. Aquí no. Aquí tenen una experiència més o menys eh, homogènia. Trobo que, a més, hi ha alguns factors estructurals molt importants, que és el fet de que des de l'any 92, abans també es feia, eh, però l'any 92, diguéssim, que els ingressos de drets de televisió comença a augmentar molt. Exponencialment és uns anys més tard. Es distribueixen equitativament, perquè la gent, ho explico ràpidament, eh, ha canviat una mica amb els anys. Ha canviat una mica els anys, sobretot els, drets, eh, els ingressos de, eh, la venda internacional, etc. Però, en general, fins ara, fins tots aquests anys, eh, el 50% dels ingressos de drets de televisió es repartia equitativament Lineal. entre 20 clubs, 25% per la posició de Lliga, amb una diferència que antigament era d'un millor, ara ja són dos pràcticament, és a dir que des del 20 al 19 guanyar dos més, el 18 guanyar quatre, sis, pam, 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 i un 25 pels partits que t'havien donat per televisió. No. Vale? És a dir, si tu ets al Manchester United i et donen 25 partits a l'any, doncs guanyes més diners que el Bournemouth, que t'han donat 4. Que possiblement sigui contra el Manchester United, contra el Manchester City, contra sí. no sé qui. No? Eh, I això ha generat que els clubs no grans hagin pogut fer fitxatges durant tots sí. aquests anys de bons jugadors. No? Llavors, quan algú diu, escolta, és que com pot ser que l'Aston Villa o que el Fulham fitxi no sé qui del quart classificat de la Lliga? Bé, bueno, pues perquè tenen els diners, perquè els, els, els drets de televisió s'han estat distribuint equitativament des de fa 30 anys, Correcte. més de 30 anys. Han invertit, en, han invertit en la competició, han invertit en la competició sí. i en la competitivitat, òbviament. Això és, això és Clar, una obvietat. Està claríssim. El balanç competitiu és, és molt bo, el balanç competitiu és molt bo. Que és pitjor que abans, eh? I hi ha un factor dit que distorsiona, que és la competició europea. Mm. I això està distorsionant i hi ha que fer alguna cosa. Perquè hi ha clubs avui en dia, i a Espanya també passa, que classifiquen cada any per la competició europea, llavors tenen uns ingressos addicionals quasi fixes que distorsionen. Mm. No? És a dir, tu pots distribuir a nivell local a la Premier League. Escolta, eh, faig una idea, eh? però per exemple diria l'última temporada, a Prox o, o les últimes temporades diguéssim que l'últim ha cobrat 100, 105 milions de lliures drets de televisió i el primer ha cobrat 170, aproximadament. Però clar, què passa? Que el primer ha arribat a les semis de la Champions League i al 170 li has d'afegir 55. Llavors ja la diferència és molt gran, comença a, a ser molt gran amb l'últim. Correcte. Correcte. No? Correcte. Eh, I després hi ha una cosa, eh, i amb això acabo, hi ha factors contra els quals la Lliga no pot lluitar. Eh, per què es veu més el cine de Hollywood que el cine que es fa a Espanya? Bé, bueno, potser perquè són millors a la indústria, però també hi ha un factor d'idioma. Sé que això sembla una, una, una tonteria, una cosa molt bàsica, però quan tu estàs a Àsia, a, a Estats Units, a Austràlia, eh, és més fàcil seguir una lliga en anglès, obvi, on tens obvi. accés sí, sí. Sí, sí. a tots els continguts en anglès, es produeixen, que una lliga en espanyol. Quanta gent parla espanyol a Àsia? Eh, Bé, bueno, als Estats Units hi ha molta gent perquè hi ha molta immigració provinent de Latinoamèrica, però si no, ja, també, també hi ha una cosa més, eh? jo diria, que és el factor eh, de l'afeccionat anglès, que és molt més fidel que l'afeccionat espanyol i, sobretot, molt més fidel al seu club. Eh, perdó, a la, diria més, a la seva zona geogràfica, encara que tampoc és això, sí. perquè, per exemple, eh, jo què sé, el United té afeccionats de tota, de tota Anglaterra, no? però, però una cosa que sorprèn molt aquí a Espanya és quan tu, per exemple, vas eh, a First Division i veus estadis de 20.000 persones plens. I dius, sí coño, què passa aquí? No? I, I això doncs, jo crec que també és un factor de diferenciador no? i que la gent també inverteix més en el seu club tu ho saps perfectament que van tots amb el programa del partit es compren la bufanda commemorativa i la gent consumeix més el seu propi equip no? Sí, això és eh, totalment d'acord amb les dues coses totalment d'acord amb les dues coses que has mencionat um, respecte a la primera clar, a Espanya d'alguna forma estem acostumats a que si tu ets d'una ciutat petita, eh, bueno, jo vaig de tant en quant, no? és que no vull posar cap exemple que ningú se'l fa dir, però eh, imagina't que ets de Ponferrada, que sí, que sí. Eh, bueno, doncs de tant en quant pots anar als partits de la Ponferradina, però jo a més sóc del Madrid clar, o del Barça, clar, clar, que molts drama. casos d'aquests. Aquest és el drama. Molts. Això a Anglaterra no passa. No hi ha ningú, vamos, algú hi haurà, però no hi ha ningú que sigui de l'Èster, i quan el Leicester, que ara està a la Premier fa molts anys, però normalment ha estat sempre entre segona i primera divisió, no hi ha ningú que sigui de Leicester i digui, no, jo vaig a la del Leicester, però també sóc del Manchester United claro, o de l'Arsenal. Claro. Això no existeix. És el tu ets del Leicester. Tu ets del Leicester. És que no té cap sentit ser d'un altre, altre equip. I això és una cosa que costa d'entendre. I això genera que tots aquests clubs de divisions inferiors, com has dit, tinguin un seguiment brutal. A, estic segur que a Championship, parlo de memòria, eh? però estic segur que a Champions hi ha, doncs potser vuit clubs que tenen una mitja d'assistència a l'estadi de més de 20.000 persones, sí, sí, sí. a la segona divisió. Sí, sí. Hi ha molts clubs de la segona divisió anglesa que tenen una assistència mitja a l'estadi, més alta, que clubs de la primera divisió eh, espanyola. espanyola. I, I, no, i, de, de I de la first division, segur, també, segur, segur. Clar, aquí anava, de la tercera divisió, que per exemple és la Sheffield Wednesday, jo estic segur que Sheffield Wednesday et fica 15.000, 20.000 per partit, segura. eh? Sí, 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 sí. A tercera divisió, estic segur. I després... L'altra cosa que has dit, jo també trobo que és veritat, no és per comparar passió, jo trobo que la passió és la mateixa, o sigui, la passió que tu sents pel teu club i quan vas a l'estadi i demés, però és veritat, jo trobo que els fans anglesos col·loquen el club al centre de la seva vida com nosaltres no fem. És a dir, jo quan vaig a Manchester, eh, vaig posar un exemple, eh, eh, Tu vas a Manchester i t'aixeques a les 9 del matí, el Manchester United juga a les 3 de la tarda a l'hora local i ja tens tothom amb la samarreta. Sí. Està tothom i el al pub fotent-se cerveses. El club és el centre de la seva vida per, per sí. la major part sí, sí. dels aficionats. A passar el dia. No? Eh, estan superinvolucrats. Eh, tu menciones els programes, però estan tots organitzats en suport a Trust. eh, La gent, diguéssim que està al centre no? de la seva vida, mentre que nosaltres eh, pues, moltes vegades és, bueno, pues, eh, juguen a les 6, bueno, doncs pues, vinga, vaig a les 5, foto una cervesa amb els col·legues, vaig al partit i des després me'n vaig a casa. No, i una cosa vaig pitjor, terra... Ile, una cosa pitjor. Entrar dos minuts abans que comenci el partit o inclús dos minuts tres, després de que comenci el partit. O sigui, això a Anglaterra és una cosa... Eh, jo també he anat molt a veure algun partit i dius, no, és un altre rotllo. És allà la cultura de ser abans, de començar a cantar abans, de to... viure-ho abans, no? és així. Total, total. Jo trobo que és sobretot, ja dic, eh, la passió és la mateixa i nosaltres també ho vivim molt i jo amb l'espanyol no t'explico la de vegades que, que he plorat i, i d'alegria i de tristesa i de tot. Però és veritat que eh, hi ha una certa distància més, no? Que no col·loques el teu club eh, al centre dels teus pensaments com fan els anglesos, que és una, que és una bogeria eh, absoluta i a més trobo que fins i tot estan més arraigats a les seves comunitats, és a dir, sobretot en, en, en ciutats mitges petites. Eh? Sí. Però, però el club de futbol, per moltes d'aquestes ciutats, és el centre de la vida neuràlgica del, sí. de la ciutat, com, no, com jo crec que no succeeix a altres països, només a Espanya, eh? tampoc a, altres països. Bueno, això donaria per molt, eh? perquè m'agradaria parlar-ne d'això, perquè jo, mira, l'estiu passat, a més, vaig fer eh, vaig anar a Anglaterra a fer un tour d'estadis, vaig anar amb els meus fills, jo havia estat amb alguns, però bueno, vam començar des de, des de Manchester, vam anar baixant, bueno, vam va arribar a tots els estadis de Londres i també alguns altres pel mig que vam agafar, vam anar a Leeds, per exemple. Eh, però bé, eh, no tenim temps i també t'agraeixo moltíssim el, el, que estàs amb nosaltres, és un plaer parlar amb tu. Però una última cosa que et volia preguntar. Eh, estàs a Madrid, òbviament, però també segueixes a banda de la Lliga, el que es diu de la Lliga Espanyola a Anglaterra. I vull saber una mica eh, quina és la visió que estan tenint els anglesos d'un tema tan bèstia com el tema del Barça-Gate, que jo, jo no sé, clar, a mi em té absolutament garrativat, imagino que tu també estàs absolutament eh, flipant en tot el que ha passat, però, però com ho estan veient ells, no? com ens veuen amb, amb tota aquesta història? Um, mira, uh... Jo, bàsicament, eh, per ser fidel amb això i que després no se'n fa dir cap, cap culer, que no, no ha dit això i tal, no sé què. Mira, jo he llegit coses del Barça eh, a, a The Athletic, que és un mitjà absolutament sí, de referència, de pagament i de més, que, que a més tenen persones dedicades eh, a l'actualitat del Barça, estan en anglès, però estan dedicades des de Barcelona a l'actualitat del Barça i que ho fan molt bé i, i que ho expliquen extraordinàriament bé. I també he llegit fins i tot alguns articles per exemple, el Guardian. El mm. Guardian, que és un, és un diari, de, eh, diguéssim, generalista. No? Eh, he vist diverses comparacions ja amb la Juve, amb l'escàndol del Mojigate. Eh, Mojigate. Mojigate. Mm. Sí, he sentit ja diverses, diverses eh, comparacions. No? Diguéssim que per explicar-ho, clar, pensa que Anglaterra no arriben al nivell normalment de profunditat de la fiscalia, no? de, la, de informació de cada dia. No? La fiscalia ha entrat, comunicat del Madrid, ara passa això, ara passa tal, el dia atlètic sí que ho fan, però en general la premsa generalista anglesa no arriba en aquest nivell de profunditat. Llavors, moltes vegades, eh, per explicar aquest cas del Barça, s'ha eh, parlat de la Juve, no? Eh, I dels escàndols que van tenir a l'època amb, amb el, el Mojiguet, que a més van ser eh, escàndols també arbitrals i de més no sé què, i amb escàndols fins i tot més recents eh, de tipus eh, financer. Sí que s'han escoltat també molts periodistes anglesos a, a xarxes socials eh, comentant, crec, crec que en general la percepció que està a Anglaterra és d'un escàndol majúscul, majúscul, majúscul fins al punt de... Eh, sí que he vist escrit a la premsa anglesa que s'ha mencionat el tema de ei, eh, això pot acabar amb el Barça fora d'Europa o fora fins i tot de la Lliga, això s'ha arribat a, a, a mencionar, i s'ha parlat també de les conseqüències que pot tenir aquest escàndol per la Lliga. Exacte. Perquè durant Exacte. molts anys i està relacionat amb el que estàvem parlant just ara, eh, durant molts anys crec que la Lliga s'ha sostingut per Barça-Madrid. A l'època de Messi i Cristiano, doncs la Lliga sostenia d'una forma una mica artificial eh, per l'interès global que generaven dos clubs amb dos superestrelles. Però clar, imagina't, i aquest és una mica el raonament que s'està fent a Anglaterra amb certa distància, imagina't si desapareix de l'equació el Barça. Sí. I es queda una lliga, no? Des d'un punt de vista com a, que parlàvem, producte global, clar, per la lliga... Molt és menys interessant cop, per, per que seria doncs, l'audiència global, òbviament, ho entenc perfectament, sí, sí. sí, sí. No és, un cop, és un cop absolutament eh, mortal. La gent està una mica escandalitzada, els periodistes anglesos. val a dir una cosa, eh, que això sí que ho vaig seguir molt a l'època dels fitxatges, els periodistes anglesos ja al·lucinaven amb el tema de les palanques. Però al·lucinaven. <laughs> al·lucinaven absolutament. Perquè deien una cosa que jo no he sentit massa a, a, a Espanya, però deien una cosa que és que, eh, molt bé, estàs venent, insisteixo, eh, són lectures de periodistes anglesos. Jo sí. faig eco de la pregunta que tu m'has fet. Eh, clar, ells deien, escolta'm una cosa, estan venent actius. És a dir, tu ara ingresses els diners, molt bé, venga el 50%, vale, 200 milions, collonut, fitxo aquest paio, vale, perfecte. Escolta una cosa, el 50% d'això que has venut, els rèdits ja no els rebràs més. Mai més, sí, sí. I si vens per anticipat drets de televisió, per exemple, no, hem venut els drets de televisió els pròxims 25 anys, vale, collonut, que sàpigues que durant els pròxims 25 anys no rebràs aquests diners. Te'ls donen a Tocateja ara, però no els rebràs els 25 anys. Llavors, molts d'aquests periodistes estaven espantats dient si això no els hi surt bé, s'ensorren financerament. O sigui, a Anglaterra, moltes vegades, és curiós. Bueno, és curiós. Tu ho saps bé. Però moltes vegades a Anglaterra es diuen coses que a Espanya no es diuen. Opi. Això és opi. Això és opi. Sí, sí, i de determinada manera, i sobretot a determinada premsa, directament subvien. Perfecte, Ilia, t'agraeixo moltíssim, la xerrada m'ho he passat superbé, eh, jo estaria dues hores més, i la gent al chat també ens diu el mateix, però eh, no podem abusar de tu, ja ho hem fet molt, i, i bueno, simplement encoratjar-te a seguir endavant amb el teu projecte, la media inglesa, que jo crec que insisteixo per, per la qualitat que té i, i per el que ho feu, jo crec que, doncs, eh, teniu ho garantit per molts anys més que pugui continuar endavant i com tu has dit, doncs, una feina que et va costar molt doncs, tirar endavant ara doncs, eh, m'alegro molt que, que aquests èxits. Abraçada, amic, i moltíssimes gràcies. Una abraçada molt forta per, per vosaltres, per tota la gent que us eh, segueix. Moltíssimes gràcies per la invitació i esperem poder-nos retrobar a final de temporada per celebrar que, que ens hem salvat, que això és l'important ara. Fet, vinga, a final de temporada ens fem un truc. Perfecte. Gràcies, amic. Adéu. Una abraçada. Molt bé. Doncs, eh, que bé, no? Molt gran tio, eh, Ilio sí, m'ha encantat, sí. eh, aquesta xerrada. I, i realment, doncs, eh, m'ha sabut a poc. I a, i a la gent també. Perquè la veritat és que... Mm, hi ha moltes coses a parlar, no? Hi ha moltes coses a dir perquè... Perquè... Bueno, el fet de, que, de tenir tios que també estan, a banda de que tenen un ull posat en una lliga com la nostra i un equip com el nostre, també doncs, tenen la mirada àmplia Clar. que tenen altres llocs i, i segurament, encara que ell és de l'espanyol, més objectiva, perquè no l'ocupa el seu dia a dia. No? I ho està, per exemple, veient i parlant d'una situació tan escandalosa com aquesta, bueno, ja està dit tot no? amb el que ens ha explicat. Sí, és interessant veure-ho des d'una perspectiva, com dius, més, més àmplia, tot i que hi sigui de l'espanyol. I, I sí, jo crec que es veu que al final una cosa com l'escàndol de, de Negreira, ja no és que nosaltres siguem de l'Espanyol i, i volem que al Barça li vagi malament, sinó que és un escàndol i al final la gent que potser no, no li fa res doncs ho veu així i és interessant veure-ho. Aleshores, eh, bé, jo crec que ja ens ho podíem imaginar que a qualsevol país doncs, eh, un, escàndol, un escàndol així mmm, bé, ja vam veure a Itàlia com es va castigar, a la Premier que crec que no hi ha hagut aquests anys, però... Ah, mira, podríem haver preguntat perquè el, el City té aquella cosa també pendent. Sí, però és no? més tema de UEFA, no? No, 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 jo diria que és un tema, no, és un tema de Premier, és un tema de Premier i justament també és un tema d'ingressos de, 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 de no demostrats, històries d'aquestes que tampoc sabem exactament com, com acabaran, però bueno, però li ho tenim aquí doncs, amb, el, amb el Barça Gate com per a sobre preocupar-nos del que passarà doncs, a la Premier amb el City, tot i que et dic una cosa, allà a la Premier s'hi han d'anteposar la competició davant d'un club, no faran, tenen dubtes. Ho faran. Ho de faran. fet, el, el City, no sé si va ser Guardiola, que es queixava una mica dels altres clubs, perquè no sé exactament com funciona, també li podríem haver preguntat, eh, però crec que els clubs de la Premier d'alguna manera tomen decisions entre ells. És a dir, de, si es posen d'acord uns quants, no sé si va ser que el van denunciar al City o sí, d'alguna poden... manera el van acusar, no? Exacte. I clar, això a la Lliga veus que es destapa un escàndol com el de Negreira, que el del City doncs es podia veure tot el tema de, dels diners, però no s'havia destapat, diguem, per un periodista, que hi hagués cap frau, però el Barça es destapa i sembla que costa, sembla que ha de sortir el Sevilla perquè després surti l'Espanyol, el Madrid ha de trigar, no sé si dues setmanes en, en fer un comunicat, els altres clubs no diuen res i jo crec que la Premier seria diferent. Jo crec que la Premier, si es demostrés una cosa com, com aquesta amb qualsevol club, els altres sortirien i, i dirien, escolta, què és això? Està clar. Molt bé, amics. No sé si us ha agradat la, la xerrada. Jo crec que ha estat prou interessant, gràcies a tots aquests que ens heu seguit. Nosaltres doncs, anirem ja posant polifinal, final, però abans, com ens queda un minutet, va, vaig a veure què explica la gent eh per exemple, doncs us ha agradat la xarrada, m'agradaria que dalguna manera doncs ho comentéssiu. D'altra banda, doncs veig que sí, que molt gran Ilier diu 759, em eh, em a 759, després també doncs eh, un crack diu Jordi Palacio. Un plaer, he començat a seguir-te, gràcies. Sector 240, mira, doncs està bé que ens segueixi. Ha estat fresquíssima, <laughs> diu Vic, Jordi Palacio també. Eh, molt bé, així m'agrada que us hagi agradat Martín Chico també, i també Mas Espanyol, molt bé. Eh, per cert, doncs, eh, si teniu qualsevol cosa, teniu qualsevol cosa que voleu comentar, queda un minutet doncs eh, podem comentar-ho bitch, això ja t'ho he explicat aquest matí que no ho explicaré però que aviat t'entenaràs no et preocupis eh, la qui... <laughs> Jaime Vallespons ha estat explicant coses perquè resulta que té una experiència anglesa ell va viure a Anglaterra ah, i, diu, i diu la comida inglesa és muy mala hombre eh. <laughs> Jaime, esto ya lo sabemos, coño ya lo sabemos. Esto aporta otros datos ya me ha dit que vivia també no sé si va a Sunderland o un lloc d'aquests Tret un dia Guillem Balaguer, diu Pedro García Ramírez ho provarem, perquè Guillem Balaguer també és un tio que té moltes coses a explicar i a més doncs, coneix perfectament és periodista de Sky Sports com funciona tota la lliga anglesa doncs mira, us prenc nota i, i segurament doncs intentarem fer aquest contacte en breu molt bé doncs eh, ara sí, hem arribat a les 8 de la tarda. Hem de deixar aquesta connexió, hem de deixar el nostre programa. Eh, en qualsevol cas, doncs, eh, espero que us hagi agradat. Àlex, eh, moltes gràcies per acompanyar-nos. Sí. I demà nosaltres tornem amb més actualitat, amb tota l'actualitat del món perico, com sempre, la nostra edició habitual de l'Agrada. Fins demà.